estem parlant de la tarara. Ja saps la cançó? La tarara, sí... Però què botons dius? Ah, no? Estem parlant de la tarasca. Ah, la què? La tarasca! I què és això tan estrany de la tarasca? Fins i tot m'he assabentat jo i mira que no tinc mai temps. La tarasca és un mostre i llegenda, o això crec. I tan famós que diu que és que hi ha algun TikTok o algo? Perquè és que no em sona de res. Si per TikTok et refereixes a un llibre, és estrany que no aparega. I eixe monstre quan vindrà a ser? Clar que no. La història de la tarasca és una llegenda, la qual cosa significa que pot ser o no ser real. Menys mal. Conta la llegenda que fa moltíssims anys hi havia un monstre anomenat Tarasca. Aquest monstre devastava el territori per tot arreu. El rei havia atacat contra ella moltíssimes vegades, però sempre havia fracassat. Un dia, una dona anomenada Marta va anar cap on es trobava la bèstia. De sobte, es varen escoltar uns sorolls i quan tots pensaven que Marta havia mort, va eixir amb la tarasca lligada. Més ben dit, domada. Escolteu-me, ara que me'n recorde, este matí ma mare m'ha dit que els xiquets i xiquetes de 5è i 6è del Pis Verbàs... Nosaltres? Nosaltres anem a participar en la trobada musical d'escoles en valencià. Uau! Que guai! Adivineu amb quina cançó? Deixa'm a mi. A la cançó de la Marina Sos. Però què és això de nada? Quina pressió! Amb la tarasca! No em sigues! No serà la nova cançó d'Anna Ferrer, veritat? Sí, amb la lletra de l'Amparo Domènech. Té molt bona pinta. A més, els arranjaments musicals són de Jesús de Bons. Mentissa. Per cert, en tinc una idea. Què vos pareix si escoltem la cançó? Ens pareix molt bona idea! Jo també tinc ganes, però espereu que faig allò que amb l'agenda. Sempre hi ha una Vinga, anem, que tinc un... Vinga! Espera, sí! Una